Bon dia. Doncs això que vèiem fa uns segons és el que els hi tenim preparat. Home del temps. Home del temps és una figura a mig camí del meteoròleg, en el meu cas geògraf i comunicador del temps. Jo crec que és la paraula que defineix millor. Jo vaig començar d'una manera autodidacta completament, amb 13, 14 anys, m'agradava molt això del temps, em vaig començar a comprar llibres, assistir a cursets, conferències, i amb 18 anys, arrel d'un curs al Museu de la Ciència, que el donava un físic, i la part pràctica un meteoròleg, ex-meteoròleg d'aquí la casa, l'Alfred Rodríguez Picó, hi va haver l'oportunitat de fer una suplència d'un mes a l'estiu, i aquí vaig començar a fer aquestes suplències i després a combinar-ho amb els estudis universitaris, i bé, van anar sorgint oportunitats i entremig el servei militar. A primera hora del matí es recullen totes les dades, ja sigui de mapes, ja siguin de dades concretes d'observatoris, ja siguin de fotografies de satèl·lit, fotografies que ens envien els col·laboradors, i a partir d'aquí es van modelant els pronòstics, s'hi van afegint mapes, s'hi van afegint coses per anar conformant les diferents necessitats de programes diversos. Avui la jornada s'ha comportat d'una manera més estable que no pas... I jo recordo els anys 80, estar pendent sempre d'una cabina telefònica, que la cabina telefònica, per passar unes cròniques, per exemple, d'àudio, no passés una moto pel costat i et xafés aquella crònica, que el telèfon funcionés, i després no tenies pràcticament fotografies de satèl·lit. A partir de l'any 86 a TV3 es compra el primer receptor, però era tot molt casolà, mapes del temps igual, dades també, era feixuc obtenir-ne, observatoris manuals amb trucades telefòniques, 12, 15, 20 punts de Catalunya, ara en tenim 300, i tot això automatitzat i per tant facilita moltíssim les coses. Malgrat les crítiques, malgrat els errors, que sempre hi són i sempre hi seran, perquè és impossible un pronòstic 100% exacte, i ho serà en el futur també, no és possible tècnicament, tot i això, la veritat és que ho portem bé, perquè la millora la notem moltíssim i els espectadors també ens diuen que noten aquesta millora en els pronòstics, malgrat els errors d'algunes ocasions. Si es pregunten quanta neu hi ha a l'alta muntanya, en aquest cas del Pirineu, Lleida... És la gran novetat, la gran revolució dels últims anys, jo no diria... Bé, dècades justet, perquè és a finals dels anys 90 quan comença el trampolí d'internet i de la xarxa i de la telefonia mòbil i tot plegat, i a partir d'aquí comencem a rebre no tan sols notícies dels espectadors, inputs dels espectadors en forma de cartes postals i fotografies convencionals, sinó que hi comença a haver la revolució digital, i en aquest sentit, ara no entendríem la informació del temps sense aquest anar i venir, aquest feedback de la informació, Catalunya Ràdio presenta Meteomauri, el primer programa que s'emet 100% online. Us vull presentar Meteomauri, un programa... És la primera vegada que una ràdio fa un programa no per les zones, sinó en xarxa. És a dir, a catradio.cat hi trobareu Meteomauri, una horeta de durada, diferents seccions, i no només meteorologia pels més frics, pels més pessigues del món de la meteo, sinó també neu a l'hivern, escapades a l'època del bon temps, taula, vins, sostenibilitat, temes relacionats amb el territori, amb l'agricultura, amb la pesca, i tot això sempre des d'una òptica 100% catalana. És a dir, les esquiades a Catalunya, els vins catalans, les escapades a Catalunya, és un moment difícil pel país, amb crisi, i la Ràdio Nacional de Catalunya ha d'estar, penso jo, al costat del país.